Jornada esportiva la viscuda aquest diumenge 18 d'octubre de l'any 2015 amb la celebració de dues proves esportives que han tingut lloc a l'aparcament del pavelló El Castell d'aquí Esparreguera. Per una banda, la celebració de la quarta marxa BTT, Zona Bici, i per altra, el segon trial, els Blaus, amb recorreguts de 10 i 20 quilòmetres de trail. Un esdeveniment que ha començat passades les 9 del matí degut a la llarga filera de participants. Per allò que una imatge val per 1000 paraules, aquí us deixem aquestes gravacions, on podreu veure l'ambient que s'ha viscut al llarg de tota la prova. Disculpa des de l'organització. Farem un petit tall de cinta i us donarem la sortida. El recorregut està marcat, la gran majoria de cruïlles hi ha gent, però hi ha la senyalització aquesta típica blanca i vermella. Teniu 3 avituallaments i espero que disfruteu i ens veiem a l'arribada. Jo no sé si l'alcalde vol dir alguna coseta. Bon dia a tothom, estava fent una foto, disculpeu. Simplement desitjar-vos sort a tots i que vagi molt bé. I com anem amb una mica de retard, simplement procedim a tallar la cinta i a començar la cursa. Gràcies. ¡Bravo! ¡Bravo!
Sí, Anna. A mascotas. Sí, 4, 3, 2, 1, cortera. Vamos con la moto delante. Claro, no han salido. Que a veure dos portals que ja estan fent l'última funció. Una sentada ahí, una sentada ahí. Juanan. Pasa, deixa'l passar. La Batlla d'Esparreguera vol dir alguna cosa, no sé què opinar. Deixa'l passar. És un micròfon i això. Dien, perquè tu t'han entrat, perquè Esparreguera suporta que tenen el seu malalt de 10 minuts. Tres i mig, 2, 1, endavant. Sona tothom. El Tour d'Esparreguera, no? Sí, el Tour d'Esparreguera, bé. Está bueno.
Quan sento que tot s'ha acabat, que no s'hi aixeca el cap, que no tinc forces per continuar cap endavant. Quan sento que m'he fet aquell instant, respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, manifesta, la vida al món t'espera, respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, manifesta, la vida al món t'espera. Quan sento que res té sentit, que el món està darrere, el que sempre he lluitat, i cau cada desig que m'ajudava a pensar. Torno altre cop a recordar la teva cara al meu davant, la meva orella escoltant la teva veu baixet parlant. Aixeca't sense pressa, inspira, aixeca't sense pressa, inspira, manifesta, la vida al món t'espera, inspira, manifesta, la vida al món t'espera, aixeca't sense pressa, inspira. Per vosaltres, tanca, Molt bé. Hora 50. Això de la curta. Tot recte. Vinga, va.
Este. Sí. Lleva el dorsal. Sí, bueno, pero... Hola.